La rosa blanca, a Sant Jordi. Sota les seves arrels batega la rosa blanca, ànima protegida, lliure i callada. Ell la sent, l'escolta, cansat, amb la mirada reclosa. No sóc pas allò que et miren. Qui pot viure perseguint només la glòria? Sóc cos nu, d'aigua, fang i bronze. Sóc tan petit com de petit és aquest món nostre. I tu, amic meu, el vent que despentina la boira, el gris espès de l'ombra. Però enmig d'aquest desgavell, jo només he vençut un drac de paper. I ara, en el risc de la memòria, 5 roses grogues, 4 vermelles i dins meu una de blanca que encara batega i plora. Moltes gràcies per tot, autora Elisabet Mayol López, Catalunya, Espanya.